Sembla que ja s'ha dit tot el que s'havia de dir sobre la independència de Catalunya, que si és beneficiosa o perjudicial, si és possible o només una utopia, si és la nostra Ítaca o la nostra fi, bla bla bla. S'han fet centenars d'articles d'opinió des de qualsevol punt de vista, un munt de documentals, i la gent comença a estar farta de sentir parlar del tema. Bé, em sap greu dir-te que aquest vídeo va sobre el tema. Més concretament són els 3 arguments que trobo definitius per voler la independència. A veure quina és la cançó més adequada per... Ah, sí, perfecte. Catalunya és una nació, i no ho dic jo, ho diu el preàmbul de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Que en pau descansi. Un territori es pot considerar nació quan els seus habitants comparteixen unes característiques culturals, com la llengua, la gastronomia i les tradicions. Crec que fins aquí tots estem d'acord. De fet, podem parlar d'Espanya com un estat plurinacional. Cada comunitat autònoma té una cultura única que les podria definir a cada una com una nació. Per desgràcia, l'article 2 de la Constitució espanyola deixa clara la indivisibilitat de la nació espanyola. No veu ni catalans, ni bascos, ni andalusos, ni extremenys, només veu espanyols. Als pocs mesos de l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia, el Partit Popular va presentar un recurs d'inconstitucionalitat al Tribunal Constitucional. I el 28 de juny de 2010 es va dictar la següent sentència. Considerar Catalunya una nació significa una ineficiència jurídica. Es van declarar 14 articles de l'Estatut inconstitucionals i es van reinterpretar 27 més. Com a resposta, Òmnium Cultural va impulsar la manifestació del 10 de juliol sota el lema «Som una nació, nosaltres decidim». Aquella es va convertir en la més massiva de Catalunya fins al moment i el punt de partida, crec jo, de l'onada d'independentisme en la qual ens trobem actualment. No em malinterpreteu. Ja hi havia hagut actes a favor de la independència abans del 2010, però crec que va ser gràcies a l'impacte d'aquella manifestació que l'independentisme es va convertir en un moviment polític global i no només d'esquerres. Va ser 2 anys més tard, el 2012, que l'ANC va començar a organitzar actes per la Diada, i des de llavors cada 11 de setembre celebra la ja famosa manifestació multitudinària. És increïble veure tanta gent sortir al carrer cada any, reivindicant-se, però dubto que una gran part sigui independentista per motius purament d'identitat. Per què a Catalunya el moviment independentista té tanta presència i en altres nacions d'Europa no? Alguns veuen la història del país com un cicle de repressió contra el poble català, que si la guerra de Segadors, la guerra de transició, el decret de nova planta, Primo de Rivera, la guerra civil, la dictadura franquista... Diguem que la relació amb Espanya no ha estat precisament cordial als últims segles, i n'hi ha que sense haver viscut aquests moments ho troben excusa suficient per voler la independència, la idea de «ho faig per Catalunya». I el mateix cas es pot trobar a l'altre bàndol, gent amb fortes arrels amb l'Estat, per exemple els descendents del moviment migratori dels anys 60 i 70, que veuen el separatisme com un crim. Espanya és una. I puc entendre's dels dos, però per mi no és motiu suficient per defensar-los. Em faria falta un altre argument, un que realment afectés el present. Segur que algun cop heu sentit les frases «Espanya ens roba» i «Catalunya és el motor del país». Però quanta veritat tenen al darrere? Anem a parlar d'aquestes dades tan controvertides. Entre 2007 i 2008, el govern espanyol, la Generalitat, la Fundació Josep Irla i BBVA van publicar cadascú la seva versió de la balança fiscal actualitzada fins l'any 2005. Des de l'any 2012, i en compliment de la llei, el govern català ha publicat actualitzacions de la balança que abasten del 2006 al 2014. Suposo que per arreglar el resultat, Cristóbal Montoro va publicar un estudi de l'any 2011, que va ser criticat per allunyar-se de la metodologia estàndard. Doncs va ser amb l'estudi dels anys 2006-2009, publicat el 2012, es va anunciar que Catalunya havia arribat a perdre 16.000 milions d'euros anualment. Tothom ha tret les seves conclusions i ha refet els càlculs i sembla que tothom vol les xifres al seu favor. Jo simplement intentaré explicar de què va la cosa. Ara entraré en territori de números. Si això us avorreix, podeu saltar a aquest punt per anar directament a la conclusió de l'argument. A més, no he estudiat mai economia, així que no em preneu al peu de la lletra. Investigueu una mica pel vostre compte, si us interessa. Us deixo alguns enllaços a la descripció. Els que seguiu aquí, prepareu-vos perquè parlarem de dèficit fiscal. Espanya, a l'hora de distribuir els diners, segueix l'anomenat mètode de finançament autonòmic. Rep els diners dels impostos que recapta de les comunitats i després els redistribueix en funció de les necessitats de cada comunitat. El problema és que no sempre una comunitat rep el mateix que aporta. A veure, té sentit que hi hagi comunitats que rebin millor o pitjor tracte amb aquest mètode. Seria pràcticament impossible que totes estiguessin al mig de la gràfica. Per veure la magnitud de la situació es fa un exercici anomenat balança fiscal, que consisteix en comparar els ingressos i les despeses d'una comunitat. Si els primers són més grans que els segons, es parla de dèficit fiscal. Si és al revés, és superàvit. Prou senzill, no? El que s'hauria de tenir en compte és a partir de quin punt el dèficit fiscal és abusiu. Llavors és quan es parla d'espoli fiscal. Andreu Mas Colell, exministre d'Economia de Catalunya, defineix així com seria un equilibri raonable.
Una comunitat hauria d'aportar el pes del PIB de la comunitat autònoma en el PIB estatal i hauria de rebre la porció que representa la seva població dins el total. Amb aquesta tècnica ja podem veure el contrast entre comunitats. Posaré com a exemple el 2014, l'últim any del qual s'ha fet balança. El 2014 el PIB català representava el 18,9% de l'espanyol. En canvi, la població de Catalunya només era el 15,9% del total. Com a contrast, a Andalusia el PIB representava un 13,4%. Però era la comunitat autònoma més poblada d'Espanya, amb un 18,1% del total. Si fem els càlculs, Catalunya va tenir un dèficit del 3%, és a dir, 5.900 milions d'euros, només aquell any, mentre que Andalusia va tenir un superàvit del 4,7%, uns 6.536 milions d'euros. Això significa que Catalunya és una comunitat relativament rica, amb un PIB per càpita per sobre de la mitjana espanyola, i alguns experts, com Sala i Martín, creuen que com més rica la comunitat, més dèficit hauria de tenir, igual que un ciutadà ric pagaria més impostos. Si fem una ullada a la balança de l'any 2014, però, veurem que es van sobrepassar límits. Catalunya va aportar entre un 18,7 i un 18,9%, però només va rebre entre un 13,3 i un 14,8%. Això significa que el dèficit real va ser d'entre 4,1 i 5,4%, és a dir, almenys 8.000 milions d'euros anuals. Això que surtin dos resultats diferents és que, per si no n'hi havia prou, hi ha diversos mètodes de càlcul, que si flux monetari o càrrec beneficiari, que si neutralitzat o no. La qüestió és que, en qualsevol dels casos, hi ha dèficit fiscal a Catalunya, i si seguim el raonament de Mas-Colell, està en territori d'espoli fiscal. Així doncs, Espanya ens roba? Bé, s'ha demostrat any rere any que Catalunya és un dels motors econòmics de l'Estat i, per tant, existeix un dèficit fiscal que alguns, jo inclòs, consideraria excessiu. Per altres, seria més aviat que Espanya no ha sabut treure rendiment de la solidaritat catalana. No, Espanya ens roba. Aquest és el punt més rellevant dels tres i el que considero el definitiu. La Constitució espanyola és injusta, i això va dirigit sobretot als que diuen no es pot fer un referèndum perquè així ho diu la llei. Doncs jo seguiré aquesta línia de pensament i diré és el fet que un referèndum vagi en contra de la llei que demostra que la llei és antidemocràtica. Començaré suau. Recordareu com el 6 i 7 de setembre de 2017 es van debatre i votar les lleis que farien possible el referèndum vinculant, i immediatament després de ser aprovades van ser tombades pel Tribunal Constitucional. I és que quan no els pots vèncer a les urnes és qüestió de recórrer als tribunals, l'anomenada judicialització del procés. Vull dir, si són majoria tal i com els agrada recordar, no tindrien por d'una votació que segons ells els donaria la raó. Però l'Estat no només vol callar els independentistes. Espanya és oficialment l'estat amb més artistes presos, per sobre de Xina. S'ha sentenciat gent per blasfemar, per insultar el rei, per portar un nas de pallasso. És ridícul quan t'hi pares a pensar. Ja coneixeu la famosa llei Mordaza, que converteix els agents de policia dins i fora de servei en éssers intocables, tornant una baralla de bar en un acte de terrorisme castigat en 15 anys de presó. També permet que un agent porti i faci servir una arma de bales de goma, tot i la seva prohibició a Catalunya l'any 2014, causant un segon cas de ciutadà perdent un ull i no afrontar conseqüències. Aquesta inviolabilitat també és comuna amb certs polítics, que exigeixen que tothom sigui igual davant la llei, mentre els seus casos d'irregularitat de currículum són arxivats, ja que van ser els seus partits qui van nombrar els jutges del Tribunal Suprem. Mentre una amenaça a Albert Rivera per Facebook et pot portar als tribunals, una amenaça a Carles Puigdemont des d'un tanc quedarà considerada una farsa i serà arxivada. De fet, no és l'únic que l'ha amenaçat i ha quedat impune. Porque a lo mejor el que lo declare acaba como el que lo declaró. L'anterior president del govern espanyol, que va ser expulsat del poder per una moció de censura per corrupció, ara cobra més que sent president gràcies a les portes giratòries. Mentrestant, els caps de l'anterior govern de la Generalitat, que va ser cessat amb l'ajuda d'un article que pertanyia a la Constitució alemanya que va permetre a Hitler arribar al poder, està empresonat o exiliat a l'espera d'un judici just. I si t'atreveixes a querellar-te contra un dels jutges que ho està fent possible, l'Estat destinarà $500.000 en la seva defensa. Els agrada molt presumir de l'estat de dret, però per això seria necessari que hi hagués separació de poders. Com es pot solucionar això? La sortida més fàcil seria reformar la Constitució, que només ha passat en 2 ocasions des de la seva creació l'any 1978, convertint Espanya en un dels estats més immobilistes d'Europa en aquest sentit. També es podria canviar la cúpula del poder judicial o, almenys, fer eleccions generals i triar algú diferent. Però, 1, ja sabem que això no passarà, i 2, encara que passés, tot quedaria igual. Si votar servís d'alguna cosa, estaria prohibit. Finalment, quedaria la solució més dràstica, però efectiva. Si l'Estat no canvia, canviem nosaltres d'estat. Un de nou, des de zero, fet a mida, sense lleis absurdes o restringents, on es respectin els drets i les llibertats, o almenys un que no estigui fins al sostre de merda. Ara adreçaré alguns arguments que he vist sovint i no he tingut l'oportunitat d'adreçar-los, començant pel meu preferit. Nazis! Suposo que et refereixes a que l'independentisme és un moviment nacionalista. I sí que ho és. I és per això que considero que l'argument d'identitat no és suficient per mi. De fet, he creat aquest diagrama on es veu la solució ideal per cadascun dels arguments i també les solucions comunes. Si t'hi fixes, la independència està al mig, és a dir, satisfà tots 3 arguments. Et deixo temps per processar-lo. Adoctrinadors!
Si et refereixes que la televisió pública catalana, TV3, no és imparcial, l'Organització Alemanya d'Investigació de Mercats, GfK, està aquí per dir-te que no. Si et refereixes a si s'adoctrina a les escoles públiques, jo personalment no he vist cap cas semblant, però és perfectament possible que en alguna escola es faci o s'hagi fet. Per cert, parlar del que va passar l'1 d'octubre no és adoctrinament. Instar a votar una cosa o una altra sí que ho és. Parlant d'adoctrinament. Els llaços grocs omplen el carrer de propaganda partidista. Hi ha una cosa anomenada llibertat d'expressió, no sé si n'havies sentit a parlar, que permet que expressis les teves idees com et doni la gana mentre no estiguis trepitjant els drets d'altres persones. Així doncs, posar llaços grocs és tan delicte com ho és l'art urbà. Treure'ls, però, jo ho considero censura. No és Espanya que ho roba, sinó els polítics catalans. Sí, hi ha casos de corrupció als partits catalans, principalment Convergència, 3%, Jordi Pujol, Cas Palau, tots els coneixeu. I sí, són uns poca vergonya, i haurien de primer tornar els diners i després anar a la presó. Content? Però, si has estat atent al segon argument, sabràs que això no va de corrupció, sinó de dèficit. Posats a triar, què preferiries pagar? Això o això? És així de senzill. La fuga d'empreses. El procés està arruïnant Catalunya. Mireu com marxen les empreses. A veure, les empreses no marxen, només canvien l'adreça de la seva seu social fora de Catalunya. Les infraestructures, fàbriques, magatzems, tot segueix aquí i segueixen pagant impostos aquí. Per tant, això no hauria de preocupar. De moment. Què ponen tu DNI? Ah, l'argument definitiu. Aquí sí que m'has enganxat. Sé que aquesta frase, en teoria, només serveix per burxar, però per si de cas algú s'ho pren en sèrio, m'ho trauré de sobre. La idea és que volem la independència perquè ja no sigui així. La veritat és que no he entès mai aquest. Els CDR són violents, és aquesta la revolució dels somriures? Deixem clar que jo no donaré suport a qualsevol acte independentista, ja sigui per ser violent o per donar mala imatge o per no tenir puto sentit. Estic aquí per defensar l'independentisme, ni organitzacions ni partits polítics. A més, cap extrem és bo. No estic d'acord amb això, tal com tu no estàs d'acord amb això altre. Va, que ara ve el millor de tots. La manca de suport internacional. El 27 d'octubre de 2017, quan es va fer la DUI, hi va haver una allau de tuits de líders d'arreu del món deixant clar que no reconeixien Catalunya com un estat independent. I és veritat, de moment no tenim suport internacional per part de cap país. Però, què esperaves? Europa està plagada de regions amb ànima independentista. Si no d'elles se'n sortís, seria un caos. Constant inestabilitat econòmica, caiguda dels mercats. O això és el que prediquen alguns. O és que ens oblidarem de tots aquests països que han obtingut la seva independència des dels anys 90. Això sí que ho van engegar tot a pastafang, No tenim suport internacional i tots ho assenyalen com un conflicte intern. Però tinc l'esperança que algun dia sortirem en aquesta llista. I seria un detall si no hi hagués d'haver morts per arribar-hi.